Últimament tens mal de panxa? Estic fatal, es veu que hi ha una passa d'ultradreta. Ganes de vomitar? Sí. Diarrea? Ui, des del 10N que estic que em cago en tot. Tranquil, pringat! Tinc la solució per tu! Frena l'epidèmia més fatxa d'aquesta època de l'any amb... Frenabox! Frenabox en sobres granulados. Frenabox, un medicament avalat pels doctors més prestigiosos del sector. Hola, soy el Dr. Edgar y aunque mi especialidad son las pizzas ultracongeladas y que no tengo la menor idea sobre medicina, puedo asegurarles que Frenabox es la solución para el fascismo en España. Al menos peor que Pedro Sánchez, seguro que no será. Pren-te un sobret de Frenabox cada 8 hores i oblida't que vius rodejat de fatxes. Jo tenia unes dècimes de feixisme, malestar constitucional, ganes de vomitar llibertat, i va ser prendre'm un Frenabox i, escolta, no vaig notar res. Però va ser deixar de mirar la Griso i se'm van passar les ganes de trallar. Frenabox i reforça les defenses de la democràcia. Frenabox en sobres granulados. Este anuncio es de un medicamento. Lea detenidamente la Constitución española. En caso de duda, alce el brazo y grite arriba España. ¡Viva Franco! Y así seguro que no le pasará nada.